arribar a l'Ànima, la cançó que va fer, va guanyar aquell concurs, i a més és de Girona, és de Girona. Per tant, havia de venir sí o sí. Jo he estat avui a les proves de so escoltar-la i m'ha encantat. A més, està preparant el seu primer disc en solitari, tot i que forma part d'una banda d'aquí de Girona que es diu Gir. Gir, un aplaudiment pel Gir. Amb tots vosaltres, la guitarra i sobretot la simpatia i la qualitat musical de la Mireia Vilalta. Bé, el tema que us presentaré es diu Res de Nos, especialment fet per avui. Espero que us agradi. Merci per ser-hi. Merci. No diguis mai, jo mai creu, ho puc aconseguir. Puc aconseguir. Somiar entre meus somnis, lluitant de cap a peus. El camí no és gens fàcil, però no em rendiré. Res de nos, res de pors, confia en mi. Res de nos, sense plors, pel que ve fos. La vida és massa curta, no em diguis que això et costa, no marxis amb el vent, també. No marxis amb el vent. El somni pot ser fita, això ho tinc molt clar. Tan sols haig de viure, no perdre'm cap instant, no. Tardor-setembre. Tardor-setembre, eh? Exacte. Molt bé, t'ho he apuntat. Tardor-setembre. Gràcies per venir.